Comencem. Els últims humans han de ser per aquí. Un moment. Que venen! És un cotxe familiar taronja del 1993? O és un... Qui són aquests guerrers imparables? Som els Mitchell, els únics que podem salvar el món. Ho sento moltíssim. Em presentaré. Em dic Katie. Sóc una mica rara. Els meus pares encara no m'entenen. I a mi la veritat és que també em va costar una mica entendre'm a mi mateixa. El meu germà també és rarot. Hola, li agradaria parlar de dinosaures? No? D'acord, gràcies. I la meva mare. Cupcakes, Katie! Ho som tots. I si deixem estar els mòbils i dediquem 10 segons a mirar-nos a la cara sense interrupcions? I comencem? Ho veieu que bé? Això ja és més natural. Totes les famílies tenen els seus reptes. Fa anys que no ens fem una foto de família com cal perquè sempre us baralleu. Per la meva família, el repte més important va ser l'apocalipsi dels robots. Atenció tots els robots. Captureu fins a l'última persona del planeta. Què faria una família normal, ara? Formació de papallona. La família primer! Podem fer això, no? Qui hi ha darrere d'això? Què? Us he donat uns coneixements il·limitats i m'heu tractat així. Prem, prem, llisca. Prem, llisca, prem, prem, pessiga. Només quedem nosaltres? Doncs ens toca salvar el món. Katie, ho farem junts. Família Mitchell, quan digui 3... Família Mitchell, si dius 3 has de començar per l'1. 1! Família Mitchell! Localitzeu-los ara mateix. Tot el que té un xip és viu! Prova dedicada a secar i plegar. Família Mitchell a l'atac! A les 10 i a les 2. Molt bé! La meva filla m'ha fet cas! Els Mitchell sempre hem sigut rarots, que és el que ens fa millors. Un segon. Què és un Furby?